juntament amb la meva cunyada, vam decidir que faríem un arbre genealògic amb motiu del 50 aniversari dels meus sogres i vam començar a treballar. Per mi va començar en concret aquí a tenir ganes després de no quedar-me només amb les llistes dels pares, dels avis, dels besavis, sinó de conèixer la història de les dones. En el cas d'ells venien de Mura i en les primeres generacions que van arribar a Mura des del 1650 aproximadament, provenint de Tagamanent, no ho lio més, es van casar amb amb noies del poble. I aquestes noies venien de cases de pagès que també tenien molta història, molta antiguitat. Clar, una cosa et va portant a l'altra, vas entrant i dius, vale, tinc la llista dels noms, però què passaven a l'època on vivien, no? Què és amb què es van trobar, i tot això et fa que comences a mirar la història del poble en el que viuen i, a més, volia saber què passava també a nivell de Catalunya, ja no només en el poble, perquè, si per allà van passar els dels carlins, per dir alguna cosa, volia saber, la guerra dels carlins, què? O si uns es havien trobat amb l'època dels remences, què passava a l'època dels remences, no què era la guerra dels remences. Això et va ficant en un espai que és la genealogia i en el de la història, en el meu cas, al mateix temps. Jo vaig dubtar, en el moment de fer dret, dubtava si feia dret o història, perquè la història m'agradava, el que passa que dret em va semblar que m'aniria millor en molts aspectes, no? I per això també pensava que la història és una cosa que jo em podia anar complementant, com així ha sigut, no? I, a veure, no és que sigui una gran historiadora, ni molt menys, però quan entres a buscar alguna cosa així, doncs sí que saps mínimament moure't i buscar i trobar les coses, no? Has de començar per el que tens més a mà. El primer de tot és tu coneixes els teus pares i probablement els teus avis. Els teus pares ja saps que són fills dels teus avis, saps els germans que tenien, i aquí ja tens una part, saps molt probablement el dia que va néixer el teu pare o que va néixer la teva mare. En molts casos, no sempre, però en molts casos, en la partida de naixement dels teus pares deia ja qui eren els avis. A la partida de naixement dels avis et deien qui eren els seus pares i avis. Això et va posant en situació d'anar veient i anar buscant. També trobes els fills que tenien. A mesura que vas buscant els documents, vas tirant enrere, però et vas assegurant que estàs estirant un fil. En quant a l'Església, ho segueixes a través dels llibres eclesiàstics, i aquí ja, sobretot, parlo per la meva edat, que ja els avis et venen nascuts ja de l'any 1800, a finals de 1800. Resulta que en aquella època, sobre el 1870 aproximadament, va començar també el registre civil. Vull dir que moltes dades d'aquestes les has buscades pel registre civil, però a partir d'aquell moment has d'anar directament en els llibres eclesiàstics. No hi ha una altra cosa, no hi ha massa una altra cosa, no? I sobretot has de tenir la sort que existeixin, que no s'hagin cremat. Inclús registres civils s'han cremat. Per exemple, jo tinc una àvia que li van haver que refer la seva personalitat, vull dir, amb testimonis i tot de qui era, perquè es havia cremat el registre civil del seu poble, no? Ja et dic, és així, no? I és qüestió d'anar estirant amb paciència, anar mirant a través dels casaments, veus els pares, a través dels batejos pots veure pares i avis, vas confirmant qui són i vas buscant. I moltes vegades a les defuncions et diuen els fills que els hi queden vius. Vas fent un quadre i tu vas afegint i tatxant i vas veient per on t'has de bellugar, és així. El meu nom, per estar ben escrit, hauria de ser M-O-N-T, com Montserrat, Mont, Bru, però està castellanitzat. En un moment determinat, tots a partir del 1714, de mica en mica totes van anar escrivint els cognoms en castellà, i juntament amb el fet que molts funcionaris no eren catalans i amb el fet que ho havien d'intentar fer en castellà,
Molts noms, per exemple, molts ferrers van perdre la R, molts solers també, Montbrú va passar a escriure's Montbrú, perquè abans d'una B hi va una M, la T es va perdre pel camí, hi ha montaners, hi ha muntaners, hi ha moltes variacions amb els noms. Llavors això no t'hi has de fixar gaire, tu t'has de fixar fonamentalment amb el so. Si és el mateix, tant és que escrigui escrit d'una manera com d'una altra, no té res a veure. Que normalment quan veus el que passava t'ajuda a entendre què és el que va passar a la teva família. I et posaré un exemple. A través de la sentència de Guadalupe, en l'època de Ferran el Catòlic, es va permetre que els masovers, o la gent que habitava en les cases de pagès, que pròpiament no eren en teoria seves del tot, doncs poguessin vendre's els drets, vendre's les cases, cosa que abans era obligatori permanèixer en les cases si el senyor feudal no els autoritzava a marxar. Aquest fet va provocar que en determinats casos hi hagués gent que els hi va convenir marxar de les cases de pagès, potser perquè no s'hi guanyaven prou bé la vida, moltes vegades per causa de malalties o de morts, que va ser el cas de la meva família, que vaig veure 3 generacions que es morien tots molt joves i la tercera es va vendre la casa. D'aquesta mateixa manera n'hi havia d'altres que les compraven i es van fer pagesos més grans. Aquests van tirar endavant, els altres doncs, es van quedar pel camí. També els llibres d'història que hi havia escrit sobre Caldes s'hi passa per sobre, des dels anys 1720 i alguna cosa, fins al 1780 pràcticament no hi ha res. I bueno, vaig trobar les actes de l'Ajuntament, me les vaig començar a llegir i va ser a partir d'un moment determinat que em va entrar la idea de fer el llibre, però no abans. Vull dir, va ser a partir del que vaig anar trobant i en relació a la gent del poble, que em va semblar que era una llàstima que això doncs, no quedés registrat i és per aquest motiu que mai a la vida m'havia pensat fer un llibre. N'hi ha hagut diverses coses que m'han cridat l'atenció. Una d'elles, que és molt poc important per Caldes, però per mi va ser curiosa, és que aquí a casa meva el motiu del poble era Cal Llop, en deia Cal Llop. I la meva àvia sempre m'havia explicat que el malnom venia de que havien tingut molts anys enrere una fonda que havia anat a dormir un llop, i tu dius... Vale, molt bé, hi havia. Doncs vaig trobar que en el 1700 i pico es feien batudes per anar a matar llops. I se sortia cada 15 dies, inclús l'Ajuntament pagava l'esmorzar amb gent que sortien a matar llops. I dius, doncs probablement sí que és veritat que hi va haver-hi el llop que va portar el nom a casa meva, saps? I que, bueno, m'ho va pràcticament constatar, de fet. El meu avi se'n sentia tan orgullós que moltes vegades quan li preguntaven com dius jo llop, saps? Per ell era com el seu gran nom. Coses curioses, vaig trobar l'obertura d'un portal nou a Caldes, que hi és, el portal de Santa Susana, que es veu en aquesta època com comença precisament a partir d'un forat que comencen a fer, i a darrere hi ha un molí de les Clopes, a darrere del Museu Termàlia, i comences a veure les discussions que hi van haver en el seu moment entre l'Ajuntament, que després el volien tapar, l'Església, que el volia tapar, la gent del poble que deia que no, que era molt útil. Va ser curiós perquè, a més, surten bastantes coses que hi fan referència. Em van cridar l'atenció també el fet que fos l'Ajuntament els regidors que tinguessin com l'obligació de preocupar-se de qui portava els subministres en els pobles. I llavors doncs, trobes pràcticament cada any subhastes del dret de vendre carn, de vendre peix, de vendre pa, de vendre vi, de tenir l'hostal, de tenir la fonda, i veus les condicions que els hi posaven, les condicions que tenien per poder-ho portar a terme, qui ho feia. Comences a veure també els noms de la gent, qui feia una cosa, qui en feia una altra, per descomptat qui eren els regidors i qui eren els alcaldes. Com es portaven, també ho veus, de vegades hi havia baralles, de vegades la gent del poble protestava. Vas veient d'altres curiositats, com per exemple si algun dia es dedicaven a arreglar ponts, només n'hi havia 2 aquí a Caldes, el d'allà darrere l'església i el que a davant, el del Remei, no n'hi havia cap més de pont.
Eh, vas veient detalls d'aquests que et van cridant l'atenció, no? Et fan una referència a que feia 50 anys que es havia canviat el camí que anava cap a Barcelona. Doncs, bueno, és una curiositat. El camí vell ja no els hi anava bé, en fem de nou. Veus quan era l'època de fer l'oli, com ho portaven, perquè es feia a la plaça Samsó d'allà. Hi havia unes cubelles de terra i la gent, jo no sé com ho feien, però allà devia haver un molí i amb l'aigua calenta feien pujar l'oli que aixafaven de les olives i el treien. I com autoritzaven doncs, fer l'oli, com vigilaven les vinyes, que les vinyes van ser molt importants per eh, incrementar el benestar econòmic d'aquella època. Vull dir, a Catalunya una de les coses que li va donar sortida econòmicament va ser l'exportació de l'aiguardent. Llavors veus aquí a Caldes hi havia una fàbrica. Vas veient coses que realment relaciones amb el que passava a Catalunya i ho veus en la mesura que intervenia aquí al teu poble. A veure, jo crec que Caldes no hauria ser en aquella època massa diferent dels altres pobles, perquè la gent fonamentalment treballava, diners per malgastar no n'hi havia, i tampoc sí que tenies alguna persona que veies que tenia una posició econòmica molt millor que la majoria, com per exemple el bloc de pisos que hi ha aquí, que pertanyia a un senyor que era propietari de la fàbrica de la llana aquí a Caldes, juntament amb un altre soci, que quan a casa no et volies acabar el menjar o el pa et deien: et penses que ets filla de cal senyor Cortés, tu? Tu has de... Això t'ho acabes o aquesta feina l'has de fer, et posaven d'exemple. Però crec que això seria bastant general. L'única cosa que jo crec que Caldes ha canviat, canvia respecte de molts altres pobles, és que sí que és un poble que sempre ha aglutinat molt a la gent. Les associacions funcionen molt, la gent s'ajunta per fer coses i activitats, això no ho veig a Sentmenat, i en aquest sentit era diferent llavors i és diferent ara. Jo veig que tenen un sentiment de poble molt cohesionat, vull dir, molt tancat. L'Ajuntament també es preocupa molt per la imatge del poble i per fer coses, i la gent ho exigeix, i això que hi ha moltes associacions i gent diferent doncs, que procura pel poble. No a tots els pobles passa el mateix. Potser conseqüència d'això i de que la gent fos molt dedicada a unes coses o a unes altres, potser això va provocar que durant la Guerra Civil també Caldes va ser un poble que va patir molt la repressió en el moment de que la guerra va començar i molt també quan la guerra es va acabar. Penso que de vegades doncs, el fet de que la gent s'entreguin molt a una manera de ser pot comportar doncs, que hi hagin després diferències en un sentit o en un altre, no et sabria explicar. A veure, ja que estem aquí davant de l'església, jo diria que per la importància que ha tingut l'església fins pràcticament no fa tants anys, en aquest n'és un. Crec que la història dels pobles passava també pel control de l'església. L'Ajuntament i l'església estaven molt imbricats en l'època, sobretot del 1700, mentre jo ho vaig veure. Hi ha coses que avui en dia no les entendries, com la importància que tenia, que potser eren els regidors els que buscaven un predicador o que donaven permís a l'església per no sé què, però l'església que ha tingut el dret de poder confessar, combregar i dominar la vida futura, per dir-ho, la vida posterior a la mort, ha sigut molt important en tots els segles fins ara. Per mi, doncs, ja que estem aquí, et diria que aquest n'és un.